Invisibilitzades, precaritzades, estigmatitzades, jutjades, ignorades, menyspreades. Som caixeres, som netejadores, som cambreres de pis, som mestres, som treballadores d'atenció domiciliària i de call centers. Som joves, som grans, som migrants i som periodistes. Som les que no veus i les que no vols veure. I sí, ens organitzem per defensar els nostres drets i tenir unes condicions de vida i de treball dignes. Amb les nostres feines i amb sororitat fem que el món i la vida no s'aturin. Som dones, professionals, treballadores, sindicalistes. I si no ens veus, és perquè no mires.